Després de tancar per obligació divendres, l'Àngels aixeca de nou la persiana del seu centre d'estètica. No ho fa per treballar, sinó per mostrar-nos com estarà durant els pròxims dies, sense cap mena d'activitat. Les noves restriccions del govern obliguen aquest tipus de negocis a tancar del tot, excepte si ofereixen servei de perruqueria. Des del sector diuen que l'anunci els va agafar per sorpresa. No ho entenen i tampoc ho comparteixen, perquè asseguren que segueixen amb totes les mesures de seguretat sanitàries. Sorprèn, no? Perquè dius, tu prens les mesures de seguretat, utilitzes la mascareta, desinfecció, els guants, esterilitzes material, tot, i després te dones compte que tot això no ha servit per res. Defensen que abans d'un tancament total sí que haurien entès restringir alguns tipus de tractaments com els facials. Un tractament facial o una depilació facial, per exemple, d'un llavi, no ens la deixin fer perquè realment ens hem de treure la mascareta, però unes ungles o uns peus o una depilació de cames és una cosa incoherent, no? Perquè el client porta la seva mascareta, nosaltres portem la mascareta, ens rentem les mans, depilem, fem el que haguem de fer i ens tornem a rentar les mans al nostre client i al client. Pot marxar tranquil·lament sense haver tingut cap contacte real amb un virus o qualsevol cosa. Per ella, obrir l'agenda és sinònim d'indignació. Tatxades hi ha totes les persones que tenia programades pels pròxims dies. Ingressos que ara deixarà de facturar, però l'altra part de la balança no es compensa perquè les despeses hi seguiran sent. Si les restriccions s'allarguen, la situació pot ser crítica. Has de pagar un alquiler, has de pagar els autònoms, has de pagar certes coses que, clar, tu aquests dies els necessites ja per pagar això i per poder sobreviure. 15 dies és mig mes, és molts dies. Si no s'allarga la cosa, està clar. Per sort, aquests mesos de l'any són dels més fluixos pel que fa a la feina. Amb el poc optimisme que queda al sector, esperen que per l'època de Nadal puguin prestar el 100% els seus serveis, si no ja saben que molts locals s'hauran de tancar per sempre.